El bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda, la llum de la lluna brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Creu. Et sembla que està més bé, el mestre? No, no m'ho sembla gens, màgic. Fa hores i hores que no s'ha mogut d'allà dalt. Perdona'm, però vull estar sol. Això m'ha dit. Ens preocupem tant per ell i ell es porta així com un autèntic maleducat. Ha tingut un xoc molt fort. Ni amb l'ajuda del braçalet màgic ha pogut immobilitzar el Bloody August. M'agradaria que ens digués què li passa. Que buidés aquesta tristesa que té dins el cor. Tens raó. Quan confies als altres el que et passa, no estàs tan trist. Azalea. El secret de la bruixa de Temma. En què penses, Hartia? És vostè, mestre Chairman. És per enquirir en Shelo, oi? Sí, encara el considero amic meu. A l'Azalea la van enterrar un dia com aquest. La posta de sol ho tenyia tot de color de sang. Eren dos grans bruixots, l'Azalea i en Kiriranshelo. Tots dos eren grans bruixots. Però si tot allò no hagués passat, el seu futur hauria sigut del tot diferent. Estàs de bon humor, oi que sí? I és clar que sí, home. Aquell bruixot infame té la moral per terra. És per això que estic tan content. O sigui que es pot dir que l'humor et millora quan el bruixot està enfonsat. Sense cap dubte. Quan ell té mala sort, es pot dir que ja tinc bona sort. Com més avall té la moral, més amunt tinc jo. La meva seguretat i estabilitat familiars. Augmenten els ingressos i es multipliquen els tresors de manera ben poc mesurada. Doncs si les coses són com tu dius, mirant-ho des de l'altra banda, aquell bruixot treu partit de la teva mala sort. No cal pensar-hi en això. Ai! Ostres! T'has fixat en aquest escut? No en tinc cap dubte. Estic segur que és aquí hi ha el tresor. Com pesa! Oh! Oh! Quina meravella! N'estic tepa de l'òrfan. No vol venir a tastar aquest sopar tan fantàstic i que m'ha costat tant de preparar. Quina ràbia! Això ja passa de vegades. Sempre acaba igual. Només que sentir parlar de l'Azalea de cop es posa d'aquella manera tan tètrica i estranya. Déu meu, és que no entenc res de res. És absolutament evident que pel mestre
L'Azalea deu ser molt i molt especial. Què ha passat? Mireu! Però què deu ser, això? Són els cristalls de l'Stengin. Els cristalls de l'Stengin? Sí, ho vaig llegir en un llibre de geologia. I aquesta imatge... podria ser... és impossible. Mestre, vingui! Mestre! Azalea! Ja m'ho pensava. Així aquesta és l'Azalea? Per què és aquí dintre? No és aquí dintre, creau. No? Veus una imatge només i no l'Azalea de debò. Però com? Sí, és veritat, ara me'n recordo. Els cristalls de l'Stengin tenen la propietat de filtrar la llum a molt poca velocitat. Filtren la llum molt lentament. I què vol dir això? En poques paraules, les imatges externes no es reflecteixen a la superfície, sinó que la travessen i abans no arriben als nostres ulls poden passar mesos o anys. Doncs així la imatge... Exactament. Això que ara veiem és la imatge de l'Azalea quan va entrar en aquesta sala fa 6 anys.